El Club Natació Terrassa ja suma 10 medalles al Campionat d'Espanya Absolut i Júnior d'Estiu de Natació. Aquest dijous l'equip agarenc s'ha penjat 4 medalles més en la tercera jornada de la competició. A títol individual i en categoria absoluta, meritori bronze d'Evelyn Álvarez als 100 metres braça. La nedadora canària ha fet una marca de 1.072, tan sols superada per dues de les millors nedadores de la competició. La mundialista Jessica Vall, del Sant Andreu, s'ha fet amb l'or, establint un nou rècord de campionat, mentre que el segon esglaó del podi ha correspost a Marina García, del Mediterrani. L'altra medalla en categoria absoluta ha arribat en el relleu femení del 4x100 metres lliures. El quartet format per Carmen Herrero, Cinti Álvarez, Patricia Castro i Maria Buch s'ha penjat la plata, només per darrere del Sant Andreu, que amb un crono de 3.43.66 ha establert un nou rècord d'Espanya. El Sabadell ha completat el podi. En categoria júnior, el Terrassa ha acumulat 2 medalles més. Gabriel Gómez ha acabat tercer en els 100 metres lliures, 18 anys, mateixa posició per a Guillem Lázaro, als 200 papallona, 17 anys. Al marge dels podis, el Terrassa ha sumat 2 places de finalista A. Carla Campos s'ha classificat 6a en 200 metres papallona, mentre que Carles Faro ha estat 7è en 100 braça. Gonzalo Carazo del Gredo San Diego ha guanyat els 100 braça masculins, mentre que els títols en 200 papallona han correspost a Aina Hierro del Club Natació Palma i a Carlos Peralta del Real Canoe. Melanie Costa de l'UCAM s'ha proclamat campiona d'Espanya en 400 lliures, Moritz Berg del Canoe en els 100 lliures masculins i Miguel Durán del Sabadell en els 1.500.